Sigueu totes i tots benvingudes i benvinguts a aquest programa especial d'inici de temporada. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona encetem temporada 2020-2021. Per fi comencen les competicions a partir del pròxim cap de setmana. Per fer-ho, hem decidit fer un programa especial al nostre canal de YouTube. Tenim moltes novetats referents a l'esport escolar a la ciutat i que a poc, al llarg del programa, us anirem explicant a través de testimonis i entrevistes a diferents personalitats del món de l'esport. Farem també un repàs a tota l'actualitat que ens envolta. Com bé ja sabeu, la situació provocada per la Covid-19 ens va privar fa uns mesos de fer tot allò que més ens agrada, practicar esport. Però nosaltres no hem parat ni un minut de treballar per oferir propostes per als nens, nenes i joves de la ciutat. Activitats atractives i adaptades a la realitat de mesures sanitàries marcades per les autoritats. Ara és el torn de tornar-nos a veure les cares, de retrobar-nos amb amics i amb amigues, de riure, d'il·lusionar-nos, d'entrenar i, com no, de competir. Sempre, això sí, parant atenció i sent cautelosos amb la pandèmia, adaptant-nos i seguint les mesures de seguretat i recomanacions de les autoritats. Ara toca a tu, a nosaltres. Ara és el torn de l'esport. Un esport segur, sa i necessari. Comença la temporada. Molts ànims a totes i a tots i no tingueu por. Hacer deporte es seguro, necesario y saludable. Hola a tots. Com bé sabeu, comença la temporada esportiva. I tot i els moments difícils que estem passant, l'esport sempre és una part molt important dins la nostra societat i la nostra formació. Així que aneu amb molta cura, però feu esport amb nosaltres. Una abraçada a tots. Comença la temporada, molta sort a tots i a totes, i no tinguem por. Fer esport és segur, saludable i necessari. Vine a jugar amb el CEP. En el CEP empieza la temporada, así que contamos contigo. Al llarg d'aquest programa especial entrevistarem a diferents personalitats relacionades amb el món de l'esport a la ciutat que ens explicaran la seva visió d'aquesta temporada que es preveu tan atípica i especial. Comencem amb alguns dels membres de la Junta i Comitès del CEP, en concret amb la Montse Verger i el Jordi Gallardet, vicepresidenta social i vicepresident esportiu del CEP, respectivament. Tot seguit, serà el torn del Josep Tomassa i l'Helena Garangou, responsables dels comitès de futbol i de bàsquet del CEP. M'agradaria primer que tot felicitar a tots els esportistes o tots els nens, nenes, que al llarg de tot aquest confinament s'han portat tan bé i bueno, han aguantat tan bé que jo crec que ha sigut una lliçó fins i tot pels adults. Responent a la teva pregunta, jo diria que, bueno, que en primer lloc és tornar a la normalitat. És a dir, els nens tenen dret també a tornar a la normalitat i aquesta normalitat passaria, jo diria, quasi que per tres aspectes. D'un costat, retrobar la seva salut física. És a dir, els nens passen moltes hores asseguts a les escoles treballant el seu cap, no? Treballant la ment i els conceptes, les idees, la memòria, però en canvi treballem poc potser l'aspecte físic. És molt important també treballar totes les qualitats físiques, és a dir, aquestes qualitats mentals que abans deia també en tenim de físiques, no? Pues les habilitats, la força, la resistència, tot això que en definitiva ens serveix per mantenir el nostre cos, que és el cos que tenim i que per molts anys ens ha de poder durar, esperem-ho. També és molt important la idea de pertànyer a un grup. Quan estàs en un grup classe, doncs estàs en un grup classe i evidentment també és un grup de referència, però un grup esportiu és un grup més de referència, no? Comparteixes més coses, més inquietuds, més penes, més alegries i per tant, bueno, doncs és un altre aspecte molt important a tenir en compte. Finalment, hi ha una altra cosa que jo diria als pares i és que hi ha tot aquell seguit de valors educatius que es donen a l'activitat esportiva, que també es donen a casa, per suposat, i que els pares són els primers interessats en què els seus fills adquireixin uns valors educatius, com ho són també les escoles, i com ho són, sens dubte, els entrenadors, tots els tècnics que estan treballant en el camp esportiu, però també és veritat que en l'àmbit esportiu doncs aquests valors també hi són presents constantment, hi són presents en l'entrenament, hi són presents en
en l'activitat física i són presents en el moment del partit i són presents sempre en diferents ocasions. Per tant, jo animaria els esportistes a que no tinguin por a seguir treballant, animaria a les famílies a que els deixin gaudir, tenen dret a gaudir, tenen dret a relaxar-se, tenen dret a aprendre a gestionar la seva vida. Jo crec que l'esport ensenya també a gestionar la teva vida i, bueno, i en definitiva doncs, a ser més persones i més solidaris i entendre el món en el que vivim. Bé, l'esport, com tothom sap, és sempre necessari, sempre és important, i més amb aquesta conjuntura ara actual de la pandèmia, les incerteses, les pors, doncs el fet de practicar esport doncs t'inhibeix, ens lliurarà de pressions psicològiques i evidentment, de totes les bonances de tindre l'esport i la física físicament bé, no? Això ens ajudarà molt, crec, a superar aquesta etapa de pandèmia. Bé, la temporada, home, fàcil, com bé tothom sap, no es presenta, és una temporada complicada, el tema de la pandèmia i de l'esport, però bueno, nosaltres estem oberts a fer tot tipus d'esport que tenim establert i tenim tota la confiança i tota la seguretat de que això, l'esport escolar, és segur i necessari. Bueno, intentarem, nosaltres som voluntaris, intentarem fer la temporada més fàcil a tots els col·legis. Practicar esport pels nens i les nenes és el millor de tot que tenen per fer, perquè si no estan amb els papes al parc o a casa i molesten. Sí que és com, no és un pàrquing, però fer deport i disfrutar. I els crios disfruten molt fent deport, el deport que sigui, tant sigui futbol com bàsquet, com vòlei, tots els deports. I és molt interessant. I jo crec que és molt positiu que els pares i els col·legis tornin una altra vegada a fer pinya i portar tots els fills que puguin fer el deport. Per què? Perquè anirem mica en mica traient-nos tota aquesta por de sobre i potenciant el que disfrutin els crios i les cries. Bueno, des del CEP el que volem és que la competició funcioni, per tant, envers els contagiaments que vagin passant, nosaltres intentarem, amb molt d'ans aquests, canviant el que sigui necessari perquè els nens puguin fer esport. Si no pot ser una competició reglada, doncs el que ens demanin les escoles, que puguin continuar fent esport a les escoles. Des dels comitès, normalment nosaltres al començament de temporada fem els calendaris, però aquest any s'afegeix el tema dels grups bombolla, el qual és una dificultat afegida. Però estem tots decidits a implementar esforços perquè tot funcioni bé i per recolzar les escoles, a les famílies i els infants. Perquè des del Consell creiem que l'esport és sa, que l'esport fet al Consell és segur i que els nanos necessiten fer esport pel seu normal desenvolupament. Com hem anunciat a l'inici d'aquest programa especial, la competició escolar ja comença. El CEP ha estat treballant intensament en els darrers mesos per poder adaptar els jocs esportius escolars a la nova realitat ocasionada per la pandèmia de la Covid-19. Entre tots, hem creat els jocs esportius escolars en xarxa, que encetem el pròxim cap de setmana, però que han vingut per quedar-se. De fet, aquests jocs esportius escolars en xarxa, a mesura que anem recuperant aquesta normalitat en l'àmbit esportiu, es mantindran de manera paral·lela als jocs esportius escolars tradicionals. El principal avantatge d'aquests jocs esportius escolars en xarxa és que permeten la competició entre dos equips a través de diferents proves sense la necessitat que es vegin les cares presencialment. Les noves tecnologies ens permeten fer una proposta respectuosa amb un ampli marge de confinament i unes condicions exigides des del Procicat. Els jocs esportius escolars en xarxa són viables, fàcils, transversals i conserven l'esperit del CEP que ens impregna des de fa tants anys. A continuació, si us plau, presteu atenció a aquest vídeo on us expliquem exactament com funcionen aquests jocs esportius escolars en xarxa. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ha estat treballant aquests darrers mesos en dissenyar una proposta esportiva que pugui desenvolupar-se amb regularitat dins dels jocs esportius escolars adaptada a les actuals condicions decretades per les autoritats arran de la pandèmia. És el que hem anomenat com a jocs esportius escolars en xarxa.
A través d'ells hem cercat la garantia de que els i les nostres joves esportistes puguin mantenir l'activitat i la competició amb garanties, respectant les restriccions actuals i de possibles futures. Intentem poder desenvolupar, més o menys, una temporada regular en benefici de les nostres escoles i entitats i també, sobretot, dels nostres nens, nenes i joves. En què consisteixen els jocs esportius escolars en xarxa per equips? Molt senzill, una competició, amb partits, amb jornades i amb classificacions, és clar, en la que els dos equips contrincants no s'hagin de trobar necessàriament al mateix lloc per poder celebrar-la. I com ho fem? Doncs cada setmana l'equip tècnic del CEP presentarà una prova a fer, una prova per cada esport, s'entén. Els equips tindran també una setmana per fer aquesta prova a la seva escola, enregistrar-la en vídeo i presentar-la al CEP. Acabada la setmana, es tanca la jornada i els tècnics i tutors i tutores de joc repassen cada vídeo i indiquen l'equip guanyador de cada partit. La resta, com sempre, resultats i classificacions a la nostra web. La mecànica de participació és molt senzilla. No cal inscripció prèvia. Ja val la inscripció que, com a equip, vareu fer per participar als Jocs Esportius Escolars del CEP fa ja unes quantes setmanes. Som més de 1.300 equips inscrits a les diferents disciplines esportives. Els calendaris i jornades de tots els esports d'equip ja estan confeccionats i, en breu, els podreu consultar a la nostra web. Entreu a la web del CEP, www.cep.cat, i aneu a l'apartat específic Jocs Esportius Escolars en Xarxa. Amb un clic, entrareu dins del nou món que hem creat per a competir de manera no presencial. A la web trobareu el detall de la reglamentació. Podreu consultar els partits i els vostres contrincants. Cada setmana podreu consultar quina és la prova que heu de complimentar. Veureu com va la classificació. Ho trobareu tot. Una vegada conegut el repte, teniu una setmana per enregistrar el vídeo i pujar-lo al lloc virtual que vosaltres considereu. Important, molt important, els vídeos de cada prova són vostres i, per tant, els heu d'allotjar vosaltres a la vostra plataforma que considereu. La plataforma de l'escola, de l'equip, fins i tot podeu obrir-vos un compte al YouTube per desar els vídeos allà. El que sí que haureu de fer és enviar o adjuntar l'enllaç corresponent d'aquest vídeo al lloc indicat a la nostra web perquè el puguem veure i validar-lo. Important! Els vídeos de cada jornada no es podran veure públicament fins que els tècnics o tutors i tutores de joc els hagin validat i indicat al guanyador de cada partit. Repasseu el calendari. La data que hi apareix de cada jornada correspon al dia que s'enceta aquesta jornada i en la que exposem la prova a fer. A partir d'aquí, tindreu una setmana per entrenar i enviar-nos l'enllaç del vostre vídeo. No s'acceptaran vídeos, és clar, una vegada hagi finalitzat la jornada, és a dir, la setmana, i els tècnics i tutors i tutores de joc l'hagin pogut començar a validar, l'hagin revisat. Recordeu estar atents a les proves que us proposem cada jornada. Només es coneixeran a l'inici de cada jornada. Estaran posades a la web i estan totes pensades per a fomentar la participació de tots i totes les integrants de cada equip. Ah, i no us feu el viu. Els vídeos no poden tenir talls. No val fer trampes. Una vegada comenceu a enregistrar, s'ha de fer el vídeo d'una sola tirada, sense deixar d'enregistrar. Sí que podeu moure la càmera, però no podeu aturar l'enregistrament. I com a màxim, un minut. Només un minut. Això és a grans trets el que ja coneixem com a Jocs Esportius Escolars en Xarxa. Una proposta que ens ajuda a fer de l'esport base un entorn segur, a més de sa i necessari. T'hi esperem! A continuació us presentem com serà, si la realitat d'aquesta situació sanitària ho permet, el calendari de la temporada 2020-2021.
Com bé ja sabeu, el curs esportiu escolar ja comença, però com seran aquestes competicions? Quines novetats presenta aquesta temporada? Tant si sóc entitat com si sóc participant, quins procediments haig de seguir si vull competir? Quines mesures sanitàries em trobaré abans, durant i després de la competició? Les respostes a aquestes preguntes les recull el Manual de Procediments de Prevenció a les Activitats Esportives del CEP, un document que atén tant a les modalitats esportives d'equip com a les d'individuals i que trobareu íntegre a la pàgina web del CEP en l'apartat de documentació. Aquí teniu, però, un resum de les principals mesures per la represa de les activitats esportives i competicions escolars del CEP. Manual de procediments de prevenció a les activitats esportives del CEP. Document per a la represa de les activitats esportives i competicions escolars. El Manual de procediments de prevenció a les activitats esportives del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona atén a totes les modalitats esportives que es porten a terme durant la temporada 2020-2021 al CEP amb relació al Covid-19. Aquesta guia de mesures pretén reduir al mínim el possible risc de contagi entre els participants i les seves famílies, garantir la traçabilitat entre tots els participants i fer una competició segura. El document íntegre el podeu trobar a l'apartat de documentació de la pàgina web del CEP. Aquest document fa referència tant a les disciplines esportives d'equip com als esports individuals. En cada cas, s'aplicaran unes mesures de prevenció diferents, ja que en els esports sense contacte en general hi ha menys risc de contagi. És per aquest motiu que per cada modalitat esportiva s'ha desenvolupat un annex especificant quines són les seves particularitats al respecte i que també podreu trobar al portal web. Aquest és un resum de les principals mesures per a la represa de les activitats esportives i competicions escolars del CEP. Què he de fer com a entitat abans d'iniciar la competició? Com a entitat, primer de tot he de registrar un o una responsable Covid-19 a l'aplicació informàtica del CEP amb totes les seves dades per poder fer els avisos als possibles afectats amb la màxima rapidesa i efectivitat. També he d'adjuntar al perfil de l'entitat a l'apartat de documentació adjunts del club el document Declaració Responsable de l'entitat. Aquest recull la notificació que l'entitat està en possessió de la declaració responsable de cada participant. Així, com a entitat, només és necessari adjuntar un únic document. El podeu trobar també a l'apartat de documentació de la pàgina web. Dos. Què és un grup estable? Les competicions del CEP durant la temporada 2020-2021 s'efectuaran amb grups estables. Un grup estable es defineix com el conjunt de persones, esportistes, tècnics i delegats que de forma continuada mantinguin contacte estret en la pràctica esportiva i cap dels seus membres hagi presentat la simptomatologia clínica de la Covid-19. L'entitat ha de garantir que els seus equips i grups d'esportistes són grups estables plenament consolidats per poder participar en les activitats i competicions. Tres. Com serà la competició? Els esports d'equip s'establiran grups reduïts i per proximitat, sempre que sigui possible. Les competicions als esports individuals s'efectuaran amb torns més amplis i amb menys participants. Les jornades o partits es realitzaran amb un mínim de 14 dies entre una i la següent. Així, l'elaboració del calendari de partits, jornades, lligues i activitats s'adequarà a aquestes circumstàncies. 4. Quines mesures higienico-sanitàries ens trobem en un partit o jornada? A les competicions del CEP es portaran a terme aquestes 4 mesures higienico-sanitàries. A l'arribada dels participants i tècnics o tècniques a la instal·lació o pista esportiva es prendrà la temperatura corporal. Aquesta no pot superar els 37,5 graus. A la pista esportiva, a més del material necessari per a la pràctica esportiva, hi ha d'haver un dispensador de gel hidroalcohòlic per a tots i totes les participants, tutors i tutores de joc i comitès de valoració. Abans d'entrar a la pista, tothom s'ha de rentar les mans. Es recomana a les entitats que disposin del seu gel hidroalcohòlic propi.
Els i les participants no han de portar mascareta quan estiguin realitzant de forma efectiva l'activitat esportiva. Aquesta exempció es fa extensiva als tutors i tutores de joc. És obligatori per a tothom, però, portar la mascareta en els accessos a les instal·lacions i pistes esportives, espais, vestíbuls, vestidors, ascensors, etc. El material utilitzat per a la celebració de la jornada, partit o activitat, és obligatori que sigui desinfectat per l'entitat local després de cada ús. En el cas dels esports individuals, el material el desinfectarà el personal organitzador. 5. Què fem en cas de sospita d'un positiu d'un dels agents implicats? En cas de detectar un possible positiu de Covid-19, s'ha d'avisar el responsable Covid del CEP. El CEP és l'encarregat d'avisar a l'entitat o entitats que li consti que hagin tingut contacte en una activitat, jornada o partit en els darrers 15 dies amb el grup estable del positiu. Tots els grups estables implicats han de suspendre els seus entrenaments i també ho han de fer els grups estables que comparteixin participants i persones amb altres grups estables. Cap grup estable implicat pot participar en cap activitat, jornada o partit fins a conèixer el diagnòstic mèdic. L'entitat del grup estable del possible positiu ha de comunicar al CEP el resultat del diagnòstic mèdic per donar-lo a conèixer a la resta d'entitats implicades. En cas que el resultat mèdic sigui negatiu, es pot reiniciar l'activitat amb normalitat. En cas que el resultat mèdic sigui positiu, caldrà que tothom segueixi les indicacions de les autoritats sanitàries. Si seguim totes aquestes pautes i recomanacions, podrem gaudir d'una competició segura. Està a les nostres mans. Per responsabilitat, segueix totes les indicacions i recomanacions. L'esport escolar és segur, sa i necessari. Estem arribant al final d'aquest programa especial, però abans de marxar hem convidat a participar les màximes autoritats de l'esport a Catalunya i a la ciutat de Barcelona. Parlem amb el Jaume Domingo, president de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, David Escudé, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona i Gerard Figueres, secretari general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya. Per últim, també ens acompanya el president del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, Jaume Mora. Tots ells aposten per un esport segur, i necessari. Bàsicament el que hem de dir de forma molt clara i rotunda és que l'esport escolar és necessari per Catalunya i pel país. És necessari bàsicament per dos motius. El primer motiu és un motiu de salut. No podem tindre els nens i nenes sense fer esport, parats, sense fer activitat física. Això és una raó fonamental, la salut. Però n'hi ha una altra, que també m'agradaria que us posés sobre la taula. Mireu, també per solidaritat. L'esport escolar fa que molts nens i nenes puguin fer esport a nivell general, sense discriminacions, amb unes quotes de bàsiques o molt baixes per poder-hi participar. Si no hi ha esport escolar, mireu, no hi haurà salut i no hi haurà un munt de nens i nenes que no podran fer pràctica esportiva a no ser que la puguin pagar. Nosaltres sempre diem que l'esport té valors, no? Un dels valors de l'esport és precisament la superació, les ganes de superar els entrebancs, de fer entendre als esportistes que han de tirar endavant i que estan cansats a vegades i que la situació potser no és la millor aquell dia, però que l'esport necessita que sapiguem superar a nosaltres mateixos i a l'equip. Per tant, és el mateix. Per l'esport escolar és un valor grandiós que sapiguem superar aquesta situació. Hem de ser positius, hem d'encarar les coses, els problemes de cara, i això és potser la millor garantia que us demanaria que féssim. Sense això no hi ha societat positiva i per tant entre tots ho hem de tirar endavant. És molt necessari per la salut, no només física, va molt més enllà. Jo crec que té un punt de necessitat, no? De formar persones, i el formar persones en bona part també des de l'esport contribueix de forma absolutament decisòria. Per tant, de vital importància començar la temporada, començar el curs i començar-ho també esportivament. Doncs sí, la veritat que estic molt, la veritat que molt orgullós de ser el responsable esportiu de la ciutat. Soc coneixedor de tota la feina que es ve duent a terme des de fa mesos. Des del propi confinament a casa es van iniciar molts d'aquestes feines de garantir, d'assegurar
el que he dit sempre i que s'ha demostrat, que l'única preocupació que tinguin les famílies, que tinguin els pares, les mares, jo mateix com a pare, és que els nostres joves, els nostres fills i les nostres filles tinguin un únic problema, que és passar-ho bé, no? Per tant, ho hem fet amb les instal·lacions esportives, vam demostrar al país, vam demostrar al món que Barcelona sabia treballar i ho feia bé, que eren instal·lacions segures, ho vam fer i ho hem demostrat fa ben poquet amb la cursa de la Mercè, la primera al món en la seva, no? amb les seves característiques, i ha sigut un autèntic èxit i ara ho tornarem a demostrar també. L'esport popular, l'esport de base, és absolutament prioritari, necessari per formar a la gent jove en els valors intrínsecs de l'esport, i el que us dic, estiguem tranquils, estigueu tranquils i tranquil·les, perquè hi ha molta i bona feina al darrere i molt bons i bones professionals que ens asseguraran tot això que us estic comentant. Doncs aquesta temporada és més que mai important que els nostres infants puguin fer esport. Per què? Doncs perquè ara que ja portem uns quants mesos convivint amb aquest dichós virus, el que ens diuen els experts sanitaris és que la població que millor, diguem, supera una possible infecció és aquella població que està saludable, que per tant té bons hàbits alimentaris i que a més practica esport i activitat física. Això pels nostres infants és més important que mai, jo diria imprescindible, i per tant doncs, des de la Secretaria General de l'Esport animar tant els centres educatius com a les famílies a que ens apuntem a fer esport, que ens apuntem al CEP, perquè serem doncs, no només en millor forma física, sinó que a més contribuirem també a fer doncs, uns infants més forts a l'hora de combatre aquest virus. Fer esport a Catalunya avui és segur. De fet, portem ja uns quants mesos no només fent entrenaments, sinó també tota l'activitat esportiva que hem tingut a l'estiu, i ara amb la represa doncs, de la temporada esportiva escolar. No? Estem treballant bé, la gent de l'esport som gent disciplinada, que ens hem dotat d'uns bons protocols elaborats entre les administracions i també doncs, els propis consells esportius, uns protocols que es poden aplicar doncs, amb tota seguretat. Òbviament, el risc zero no existeix, però sí uns protocols que ens ajudaran doncs, a que tinguem la tranquil·litat, tant que la pràctica esportiva doncs, és segura, com també les instal·lacions doncs, són espais en els que el risc de contaminació i de contagi és molt, molt petit. Per tant, entre tots hem d'estar, jo diria, orgullosos i convençuts de que tenim unes bones eines i uns protocols per poder fer esport tota aquesta temporada. L'esport escolar a Barcelona ara és complicat, però això no és diferent a la resta d'activitats o a la resta d'àmbits. La cultura és més complicada, el cinema és més complicat, l'esport federat és més complicat, l'esport escolar és complicat. Complicació no vol dir que sigui impossible. Des del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona pensem que l'esport i l'esport escolar és segur i és sa. Creiem que és absolutament necessari pel desenvolupament dels nens i nenes. L'educació dels nens i nenes no només és el que passa a l'aula de l'escola, no només és el que passa a casa, sinó que l'àmbit esportiu, l'àmbit extraescolar, les competicions esportives ajuden moltíssim al desenvolupament integral dels nens i nenes. I en aquests moments en què estem, la salut física és molt important i també ho és la salut mental i emocional de tots els nostres nens i nenes. En aquesta temporada 2020-2021 haurem de ser molt líquids, haurem de tenir molta capacitat d'adaptació. L'equip tècnic del CEP, l'equip directiu, la junta directiva del CEP, ja ho estem contrastant i constatant des de pràcticament el mes de març, quan vam començar el confinament. Ja des de llavors, en col·laboració amb la Unió de Consells Esportius de Catalunya, ens vam començar a plantejar o imaginar com podíem tirar endavant les activitats, i vam decidir que les tiraríem totes, no com sempre, però intentant que semblés que és el que hem fet sempre. Evidentment, tindrem que idear calendaris pels equips de competició, pels esports col·lectius, adaptats a la nova situació, assegurant la màxima seguretat. Probablement tocarà aquest any pares i mares i famílies fer un sacrifici perquè no podrem veure jugar els nostres nens i nenes com els hem vist sempre. Els patis d'escola i els poliesportius no s'ompliran de famílies, d'espectadors. Probablement això haurem d'esperar.
per nosaltres el més important en aquests moments és que els nens i nenes i joves de la ciutat de Barcelona i els voltants de la ciutat de Barcelona, i per què no de tota Catalunya, puguin tenir un desenvolupament esportiu, puguin tenir unes competicions el més semblant possible a el que havien tingut sempre. Per tant, aquesta és la nostra aposta i estem convençuts de que podem aconseguir això, un esport escolar segur i sa. I fins aquí el programa especial d'inici de temporada del CEP. Ara tu també saps tota la informació necessària per practicar un esport segur. Abans de marxar, però, un apunt amb referència a la utilització de les pilotes Wala. Us recordem que aquest curs mantenim la iniciativa de les darreres temporades de jugar tots els partits de les competicions d'equip del CEP amb les pilotes oficials obligatòries. Sou moltes les escoles i entitats que ja heu fet les comandes per poder entrenar i jugar amb pilotes oficials. A les que encara no ho heu fet, us animem a fer-les abans de l'inici de la nova temporada. Si teniu algun dubte o consulta, ens podeu contactar a través del correu botigacep@elconsell.cat. No podem marxar sense abans fer un agraïment a les autoritats, padrins i padrines i responsables del CEP que han participat i han mostrat el seu punt de vista i els seus missatges tan esperançadors. Ja estem preparats per iniciar la temporada. Comencem la setmana que ve. L'esport escolar ets tu i et necessita. Nosaltres ens acomiadem aquí, però ens tornem a veure pròximament a les pistes i a les instal·lacions esportives de la ciutat. Fins la pròxima!